tots i totes. Abans de la quarantena vam començar amb les sessions de Biblioteca Montessori ací, a la biblioteca. Com que no hem pogut fer més sessions, avui el que volem és presentar-vos alguns dels materials que utilitzàvem i que vosaltres a casa podeu fer superfàcil, ja que utilitzem principalment materials reciclats. Però abans recordem alguns dels principis d'aquesta pedagogia. El primer és crear un ambient tranquil i relaxat, tant per als xiquets com per als adults. Fomentar l'autonomia dels xiquets, ja que sabem fer moltes més coses de les que nosaltres ens pensem. No premiar ni castigar, sinó motivar i estimular l'observació i l'experimentació. Tenen que palpar els materials, familiaritzar-se amb ells i disfrutar. Cal també, com a xiquets, deixar els materials en el seu lloc, és a dir, ordenar. Així, quan venim a la biblioteca, cada material estava en un lloc diferent i cada vegada que s'acabava d'utilitzar un material, el que havien de fer els xiquets, i no els papis, era deixar-ho on l'havien agafat. I així el xiquet que ve darrere pot gaudir d'aquest material. No molestar els companys, ja que estem tots concentrats. I demanar permís si volen compartir el material amb un altre company. Aquests tallers que nosaltres fem són més que un joc. És una pedagogia didàctica per afavorir el creixement dels nostres fills. El primer que anem a fer abans de començar en les activitats Montessori és contar un conte, perquè contar contes i estar amb els llibres també forma part de la pedagogia Montessori. I el que anem a contar és aquest, 5 patitos de Margarita del Mazo, amb il·lustracions de Cecilia Moreno i fet per l'editorial Jaguar. És un llibre per als més xicotets, de 0 a 3 anyets, i és un llibre que el podem contar i també el podem cantar. I això és el que anem a fer. Però primer tenim que saber si tenim 5 patitos. 1, 2, 3, 4 i 5. 1, 2, 3, 4 y 5. 5 patitos tiene Mamá Pata. ¿Y qué ocurrió? Vamos a verlo. 5 patitos tiene la pata, 5 patitos bajo la lata. Este se fue con Don Gato, ya no queda más que 4. Vamos a ver. 1, 2, 3 y 4. Uy, uy, uy. Este fue a pescar un pez, ya no queda más que 3. 1, 2 y 3. Uy, Mamá Pata. Este vio al lobo feroz, ya no queda más que 2. 1 y 2. Este fue a llamar al búho, ya no queda más que 1. ¿Queda un patito solo? Uy, Mamá Pata, cuando se entere. Este descubrió un caimán, ya no queda ni uno más. Uy, Mamá Pata. Mamá Pata se asustó y enfadada les llamó. Mamá Pata se asustó y enfadada les llamó. ¿Qué quiere decir un cuando os coja? El mundo entero tembló y a todos recuperó. El mundo entero tembló y a todos recuperó.
pero... Vamos a ver. Un patito. Dos patitos, mamá pata recuperó. Tres patitos, mamá pata se encontró. Cuatro patitos, mamá pata ya los vio. Cinco patitos, al final, mamá pata a todos recuperó. Cinco patitos tiene la pata, cinco tiene, cinco cría, les da besos noche y día. I per a tots vosaltres, un beset molt gran. El primer material que anem a presentar va ser tot un èxit en la Biblioteca Montessori. I si no, que vos ho diguen els que van vindre. Mireu, necessitem una agafa i alguns llibres. Es tracta de treballar els sentits, en aquest cas el tacte. Així a la biblioteca el que fèiem era dir-los als xiquets que es llevaren les sabates i, amb ajuda de les mamis o els papis, ficar-los dins i simplement disfrutar del tacte amb els cigrons. Per a la segona activitat necessitarem una pinça, pompons de colors i la caixeta dels ous. Nosaltres l'hem pintada perquè quan ja som els majors sí que pots tractar de treballar la identificació del color. El rosa, el verd, el blanquet... Però principalment es tracta de treballar la motricitat fina en els més menuts. Treballar la pinça. Això anirà molt bé per a quan després comencen a escriure. Esta tercera activitat és super senzilla i de segur que ni ho havies pensat i tots els materials els tens a casa. Es tracta d'associar. Per exemple, això tan clar no és la correcta. Tenim diferents potets amb les seues tapaules. Això és un potet de crema, este és un potet de xicles, en una caixeta fiquem tots els envasos amb les seues tapaules, però barrejant-les així. I a partir de la prova i l'error, el xiquet trobarà quina és la tapa de cada envàs. Per últim, en aquesta activitat treballarem les mesures. Podem veure que tenim botons de diferents tamats i la motricitat, una altra vegada. El que hem fet és, hem reciclat un pot de Nesquik, per exemple, o de qualsevol una altra cosa, l'hem forrat i en la tapa hem fet dos forats, uno més menut i uno més gran. A la mesura, este del menudet i este del gran. I el xiquet ha d'identificar si aquest passarà per ací, aquest passarà per el menudet? No, per què? Perquè és més gran. Per ahí. Aquesta activitat també va ser un èxit.
Esperem que us hagi agradat i que ho feu a casa. Si ho feu, envieu-nos les fotos. Nosaltres estem desitjant veure-vos a tots ací, en la biblioteca, a la Biblioteca Montessori. Adeu!